Mor el director de l'Escola Agrària de Gandès, Antoni Cutrona, a causa d'una llarga malaltia. Cutrona era professor de l'escola, on ell mateix havia estat alumne i formava part també del panell de tasc de la denominació d'origen Terra Alta. Cutrona era originari de la Pobla de Massaluca, però vivia ja de fa dècades a Móra d'Ebre, on ha estat involucrat en entitats com ara el Club Nàutic de Móra d'Ebre o el Grup de Teatre. A banda, també havia presidit la secció local d'Esquerra Republicana i havia tingut diverses responsabilitats dins el partit, tant en l'àmbit local com en l'àmbit comarcal. Fa uns 10 dies el partit el va homenatjar amb el guardó a la Fraternitat Republicana.